Navelines de Vinaròs, eh? Les navelines de Vinaròs i una poma a la crema de panses. En síntesi, és plats nous, vestits de vell, claro, perquè les escabetxen mel i tot això. És molt important que tinguem la sabidoria de traslladar-ho en aquestes formes perquè la persona que s'ho menja sàpiga el que menja. I jo voldria fer una reflexió a una gent que no són de Vinaròs, però que els tenim proper. Que sàpiguen que a Vinaròs tenim molta cuina i que la podem ensenyar. ¿Vale? No ho dic en despecho ni ho dic en res, sinó que ens deixen tranquils perquè Vinaròs té moltes coses que els altres no tenen. Res més que dir. I gràcies per la vostra presència. Molt bé. Molt bé. Aquesta jornada la seguirem fins al dia 1-2 de desembre. Són menús especials o són plats que portem? No, hi ha un menú de 25 euros perquè en aquests moments no podem estar amb banderetes a l'aire. Han fet un menú, que ara vos el diré, que també entra un vi bo, entra, si fa falta, cava. En fi, estem al servici de les butxaques del poble, de les butxaques de Vinaròs, que això també és molt important. En aquest moment estem arrastrant tres menús. El de picadetes del mar, el dels arrossos i ara este menú de la casa, que és molt important, perquè aquí teniu el menú de la casa,